Les Guarda Blanes, l'associació per persones amb discapacitat intel·lectual, va protagonitzar dissabte passat una nova edició de la Festa Sense Diferències, que es va allotjar al Passeig de Mar. Aquesta vegada es tractava de la setena edició d'un esdeveniment que ja és un clàssic en l'agenda estiuenca de la població. Fem aquesta festa doncs, perquè tota la gent de Blanes, tota la gent que vulgui venir d'allà on sigui, pugui veure a aquest col·lectiu, a les persones amb discapacitat, que s'ho passen molt bé, que desfilen, i és un dia estupendo per tothom. Com ja ha passat en anteriors edicions, el recinte es va quedar petit per enquibir la gran quantitat de públic que va assistir a una festa on l'ingredient central és la desfilada de models que protagonitzen els usuaris de l'entitat. Es tractava d'una vintena de nois i noies que es movien al ritme de les cançons, que van interpretar en viu i en directe, a capella, els membres del grup Petit Comité. També és un clàssic que la Festa Sense Diferències compti amb un mestre de cerimònies d'excepció. Si l'any passat ho va ser Fina Brunet, enguany va agafar-li el relleu el també periodista blanenc Rafael Bagot. La festa es va tancar amb una gran rifa on es van sortejar un total d'11 lots. Una altra manera de col·laborar amb l'entitat també era comprar algun tros de pastís, entrepans i d'altres autèntiques exquisiteses culinàries que havien preparat els pares i mares, amics i familiars de l'Esguard. Val a dir que l'entitat de Blanes també va comptar enguany amb el suport de l'Ajuntament, l'Associació per Discapacitat Solete i un llarg llistat de botigues, empreses i comerços que van col·laborar amb premis, serveis i regals. Tot plegat per ajudar a complir la finalitat de l'Esguard. Doncs la nostra finalitat és oferir activitats de lleure i esbarjo i en definitiva doncs, que tinguin les persones amb discapacitat intel·lectual el seu temps per gaudir, un temps per gaudir, per passar-ho bé. Una finalitat que van compartir dissabte passat tant els i les models com el públic assistent. Thank you.
Everything seems great.
Yeah.